Hola, som el grup 7, Flora de Coixelora, i avui us anem a explicar el nostre treball i el que hem après. Art blanc, mida de 1 a 12 metres, arbre baix, fàcil caducifoli i espinós, fàcil de distingir per les fulles amb 3 a 5 dents profundes, pentànemes de 8 a 16 mil·límetres, en grups de 4 a 11, pètals blancs de 4 a 8 mil·límetres, fruit carnós de 5 a 11 mil·límetres vermell. Ara ve una liana, que es diu esparreguera. Esparreguera és una vila de la comarca del Baix Llobregat. Altitud 1,87. Necessita abonament líquid cada 15 dies a la primavera. Aquesta esparreguera s'ha de regar regularment. El substant ha d'estar sempre humit a l'estiu. Arbre alzia, mida entre 5 i 20 metres. Arbre perennifolio de fulles discolors, verdes a la part superior i blanquinoses a la part inferior. Rígides, de marge entre o amb dents agudes, espinoses. L'artígil. L'artígil és una planta enfadissa amb tija flexible i molt espinosa, 2 a 15 metres de llargada, verda tot l'any. I s'enfila en les altres plantes gràcies a filers que li surten de 2 en 2. A l'abraç del fàcil, les fulles tenen entre 4 i 10 metres. Mimosa. Mimosa de 2 a 30 metres. Habitat, plantada i subespontània o naturalitzada en brolles. Pinedes escalaritzades. Margo, horts, llocs, erms al voltant. Pidella, mida de 1 a 10 metres. Diferència de vitalla. Per les fulles 2 cops difícils. Amb els folios temples blancs, pilosos només a la cara externa. Habitat a l'Ochina i Gonigas. I així ja s'ha acabat la nostra presentació.